Doncs jo sóc la doctora Mariona Graupera, que treballo a l'IDIBELL i he format un equip multidisciplinari amb la doctora Baselga a l'Hospital de Sant Pau i amb el doctor Mora a l'Hospital de Sant Joan de Déu, on estem estudiant les malformacions vasculars oncològiques que afecten els nens, que són malalties pediàtriques, i estem estudiant aquest projecte gràcies a la Fundació Bancària La Caixa, que ens l'ha finançat, perquè el que volem és intentar trobar teràpies dirigides per combatre aquestes malalties i entendre els mecanismes d'acció i les causes que porten al desenvolupament de les malalties vasculars, les malformacions vasculars.